Barcelona va ser un dels llocs on es va acabar tot. Les tropes borbòniques van atacar-la fins deixar-la bombardejada i derrotada. La Guerra de Successió va concloure amb la pèrdua d'uns drets i institucions que s'havien anat aconseguint al llarg de molts anys. Aquesta jornada pedagògica que hem titulat Els fets de 1714, de fet, és una de les moltes activitats que el Departament d'Ensenyament organitza amb motiu de la commemoració del tricentenari. I vàrem pensar que era interessant rescatar els fets no només en clau històrica, sinó també en clau actual, poder revisitar la història, donar-la a conèixer, això és una cosa molt necessària, i poder promoure que els centres puguin fer diferents tractaments d'aquesta història. Som de l'Institut Rafael Campalans. D'anglès, la comarca de la Selva. I el projecte que hem preparat és un projecte que pretén explicar a alumnes de primària i de primer cicle de secundària els fets del 1714. I la idea va ser preparar un projecte que fos ràpid de portar a l'aula i que els alumnes hi poguessin participar. Idea: convertir-ho en una petita teatralització, en un tauler d'estratègia, un tauler de guerra, on els alumnes poguessin participar-hi movent les figures, els elements, els estandards, els símbols, a mida que la crònica, la narració anava avançant. I no deixa de ser una manera de jugar a la guerra, tot aprenent història. És vostè conscient que forma part d'una de les poques batalles que ha guanyat l'exèrcit català? Sí, soc conscient i estic content. Hola, som els alumnes de cicle superior de l'escola Anton Busquets i Poncet. Hem fet un projecte sobre el 1714 amb un telenotícies. La idea va néixer quan la nostra tutora ens va dir que faríem unes jornades del tricentenari a Barcelona. Vam començar a partir del llibre La batalla de Talamanca, que és un llibre escrit per un historiador de la comarca. Ho han fet en format telenotícies i ens ho hem passat molt bé, hem valorat molt el que hem après i hem valorat molt el treball que hem fet, que ha sigut sempre un treball de grup i un treball de tot el cicle superior.